una secció en la qual podrem d'alguna forma donar les primeres directrius per endinsar-nos en aquest idioma, en l'esperanto. Ja saben que ho fem quinzenalment de la mà del Martí Guerrero, el nostre professor d'esperanto particular. Molt bona tarda, Martí. Molt bona tarda, bon vesperon. Bon vesperon. És que sempre m'equivoco. En lloc de dir bon vesperon, al principi ho dic després. Sempre m'ha de xivar el Martí, Bé, perquè ja va bé perquè has de dir bona tarda i bon vesperon, perquè sàpiguen que bon vesperon és bona tarda. Molt bé, Martí, què és el que veurem avui? Bé, avui parlarem dels pronoms, repassarem les lliçons anteriors, quedava els pronoms, ens va quedar l'últim dia, i els verbs, la forma en què els pronoms lliguen amb els verbs. Recordi que estem fent una miqueta de repàs, oi? Per totes aquestes persones que durant l'estiu no han pensat gaire en esperanto, doncs estem fent un petit repàs per continuar avançant en aquest idioma. Exactament. Molt bé, Martí, doncs si et sembla, comencem ja mateix. Vinga. Els pronoms personals són aquestes paraules monosíl·labes i curtes, n'hi ha de dues síl·labes, que substitueixen els noms, es posen en llocs dels noms. Es diu pronom, lloc de nom. Mi és el jo, vi és el tu, li, ell, xi, ella, ni, nosaltres, vi, vosaltres. Aquí veiem que el vi és el mateix que el tu, o sigui, el tu serveix també pel plural que és vosaltres, és la mateixa paraula, vi. Ili són ells, elles o allò, les coses. I gi és cosa, en singular. Llavors, en esperanto, els pronoms es fan servir molt perquè els verbs no tenen variació. En el present sempre acaben en as, en el passat acaben en is, en el futur acaben en os. Llavors, com que no varia el verb, hem d'aplicar-li el pronom per saber de quina persona es tracta, si és de la primera, de la segona, de la tercera persona, si és el singular o és el plural. Llavors el pronom és el que defineix amb el verb. El verb en infinitiu acaba en vi. En el cas d'escribes, que és escriure, escrivi. Llavors el present ja hem dit que ho fem amb as, escribes. Si sóc jo que escric, és mi, escribes. Si és tu que escrius, vi, escribes. Li, escribes, veiem que no ens varia, només hem de canviar és el pronom del que està fent l'acció. Escribes és escriure. Legues, llegir. Cures, córrer. Manges, menjar. Trinques, beure. Ires és anar. Venes, venir. I lernes és aprendre. Tots els verbs tenen el mateix. Hem d'aplicar el pronom per saber qui fa l'acció. Si, per exemple, jo dic jo menjo, mi menges. Si el que menja és ella, xi menges. Ja vam dir que la S amb el circunflex aquest a dalt és com ara la pronunciació de caixa o guix, és el xi. I aquest és ja, menges. Ni venes, nosaltres venim. Ili lernes, ells aprenen o elles. Ara, abans de passar més endavant, veurem la facilitat que té l'esperanto per, amb poques arrels, saber moltes paraules. Per exemple, la bori. La bori és treballar.
Si li fem al final de substantiu, de nom, com vam dir, acaben amb o. Si labori és treballar, si li posem una o, és laboro, serà treball. Si el fem acabar amb as, podem dir, per exemple, li, ell, labores. Això hem de provar la i i hem de ficar l'as aquí. Li, labores. Ell treballa. Si volem dir que ell treballava, que és passat, li, laboris. Si volem dir que treballarà, direm laboros. Llavors, en esperanto hi ha sufixos, per exemple, eio, que vol dir lloc. Si a l'eio li apliquem a labor, labor eio, que vol dir lloc, doncs és el lloc de treball. Hi ha un sufix que és ilo. Ilo vol dir instrument. Si a l'arrel li afegim ilo, laborilo és una eina de treball. Si li afegim qualsevol altre sufix que tingui algun sentit, per exemple, m vol dir que té inclinació a la cosa que hi hagi en l'arrel. Si jo dic laborema, que té inclinació a treballar, és treballador. Una persona treballadora direm laborema homo. Si en lloc de laborema volem dir que és al revés, que és el contrari, vam veure que hi ha el prefix mal. El prefix mal l'hem de posar davant, prefix hi va davant, sufix hi va darrere, mal, si li posem mal, vol dir el contrari del que ve a continuació. Ja havíem vist allò de granda, gran, malgranda, petit, longa, llarg, mal longa, curt. Si laborema és treballador, mal lamorema és el contrari, és un gandul. O sigui que amb poques arrels doncs tenim moltes paraules, obtenim moltes paraules, igual que el verb labori, per exemple, és escrivi. Escrivi és escriure, escribes, escrivis, escribos, segons si és passat, present o futur. Llavors, si ho acabem amb o, scribo és un escrit, escribema és que té afició a escriure, escribeio és un lloc on s'escriu, escribilo és un instrument per escriure, pot ser un llapis, un bolígraf. O sigui que en esperanto té aquesta facilitat que en poques paraules en tenim moltíssimes. Amb unes arrels i sabent el valor dels afixes, que són sufixes i prefixes, que van a davant i darrere. Llavors, continuant, aquí farem les salutacions. També les havíem vist ja en programes anteriors. Bona és bo, bona, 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 bona. Mateno, sense la N, és matí. Vam dir que la N és l'acusatiu, el complement directe, sobre el que recau l'acció del verb que hi hagi. Quan diem bon matí o bon dia o bona tarda, desitgem a la persona aquella el bon matí o bona tarda. Per tant, aquí hem de comprendre que és
Mi desires el vi bon matí. Jo et desitjo bon matí. És la cosa desitjada. Llavors hem de posar la N, que és per comprendre què és el que recau l'acció del verb desitjar, que es desitja bon matí. Tago és dia. Bonan tagon és bon dia. Quan ja és cap a la tarda, diem bonan vesperon. Vespero, sense la N, és el vespre, és la tarda. I bonan vesperon és desitjo que passis bona tarda. Bonan nocton, nocton és nit, desitjo que passis bona nit. Llavors les persones quan se saluden, es troben, passen un al costat de l'altre i es coneixen, saluton, o sigui, et saludo. I si és un acomiadament, és adieu. Ja vam dir que les pronunciacions, aquesta lletra que té el circunflex damunt, no l'hem de considerar vocal. Per tant, la penúltima vocal és la I. Per tant, l'accent ha de recaure damunt de la I. Adiau. Aquí sempre, aquesta sempre ha d'anar lligada, ha de fer diftong amb l'altra vocal que té al costat. Per tant, hi ha 3 vocals, la A, la I i l'altra A. I hem dit que totes les paraules de l'esperanto recau sempre la pronunciació a la penúltima vocal. Llavors, les interrogacions sempre les hem de fer o amb unes partícules que són interrogatives, que aniran sortint, com el qui o el quiu. Ara, si no hi ha cap partícula interrogativa, hem de començar per la paraula xu. Xu no significa altra cosa que el que ve a continuació és una interrogació. El proper dia continuarem amb les presentacions, les interrogacions i les frases. El proper dia, perquè avui hem ja repassat els pronoms, els verbs, oi, que ens quedin una miqueta clar. Sí, i els prefixos. I els prefixos també important, oi? I la salutació. I ja de cara al proper dia repassarem les preguntes interrogants, que poquet a poquet hem anat avançant, oi que sí, Martí? Exacte, sí, a poc es va avançant. Amb bona lletra, això sí? Sí, a poc i bona lletra. Això sí, amb un mestre, doncs, fantàstic, no es poden queixar, que va poquet a poquet i incidim molt en aquelles qüestions que són importants per agafar ni que sigui una miqueta la base de l'esperanto. Gràcies, com sempre, Martí. Molt bé, gràcies a vosaltres. I Dankon? Dankon, ara ja va sortir. Ara ja l'he sorprès jo al Martí. Avui no ho havíem dit, això de Dankon. No ho havíem dit. I t'esperem d'aquí 15 dies. Molt bé, d'acord. D'aquí 15 dies estaré aquí. Molt bé. Nosaltres posem avui aquí el punt i final del nostre programa. Recordin, això sí, que tornem demà amb més històries, amb més temes, amb més qüestions, amb seccions com aquestes i d'altres. D'acord, ja ho saben, però que hauran d'esperar fins demà. Ara, com sempre, és el torn de les notícies de l'actualitat informativa de la comarca del Baix Llobregat i també de l'Hospitalet. Nosaltres ens veiem demà. Que passin un feliç dia.